Parchís, de Maria Girón, és un llibre que de seguida que el vaig veure em va encantar, sobretot per tots els detalls que trobem i que podem mirar quan el llegim amb infants, i també per la història en si, que és preciosa. Es tracta de 4 amics que es van a buscar i es truquen a les cases per poder compartir una tarda de joc, de berenar, de música i, sobretot, de jugar al parxís. Els àlbums il·lustrats de la Maria sempre ens donen moltes pistes ja des de les guardes. Aquí trobem els 4 barrets. I a la pàgina inicial també ens explica, sense voler-ho dir explícitament, que la història comença aquí, quan un dels personatges surt de casa abans que ningú per anar a buscar a la resta que viu en aquestes casetes d'aquí. I comencem. Aquell matí d'hivern la neu brillava sota el sol. A casa del riu la gata mirava per la finestra. Feia un dia ideal per prendre una tassa de llet ben calentona. I així és com comença que la gata es vesteix, que és un procés que faran tots els animals abans de sortir de casa, i tip-top, veiem les petjadetes que surten per anar a buscar el següent amic. I el següent amic també es vesteix i junts, tip-top, van a buscar, deixant les petjades a la neu, el següent amic. Fins que arriben a casa del Teixó, que és el quart amic, però no hi és. Resulta que ja ha marxat, com ens hem fixat abans, podem veure que ha marxat amb el trineu fa una estoneta. I això ajuda a que dins d'una seqüència lineal de la narració, en els infants els ajuda a veure i a preveure, mirant enrere en el passat, què havia passat. Veiem que a temps enrere, a l'inici del conte, el Teixó també s'havia vestit i havia sortit a buscar els amics i no els havia trobat a cap de les cases. Se sent una mica sol, fins que tornem a anar en el moment en què l'havíem deixat i els retroben tots junts fent una batalla de neu. I a partir d'aquí es desencadena la història i es troben en una imatge il·lustrada preciosa de doble pàgina en què es veuen tots els elements que hem vist fins ara, que és compartir una tassa de llet calenta, compartir un tall de pastís i també tocant l'ukelele tot cantant, jugant al parxís. A més, aquesta edició, que acaba amb una imatge preciosa que també ens dona molts elements per pensar i per imaginar amb els infants, que ara mateix no us desvetllaré, aquesta edició ve amb una proposta de joc de parxís per poder jugar-hi tots junts quan s'hagi acabat la lectura. Imatge que també surt a la portada, aquí mateix. Us el recomano moltíssim, inclús per infants molt petits, 1 any i mig, es poden veure molts elements i es poden treballar aquesta rutina i aquesta manera de fer, d'anar a buscar els amics, de vestir-se, de compartir, fins ben bé 5, 6 o 7 anys. És una delícia de llibre per poder comprar per Sant Jordi.